Nosaltres des de la corporació ja vam dir des del primer moment que ens sumaríem a aquesta aturada cívica. Aquesta aturada doncs, implica que doncs, hi ha uns serveis bàsics que es garanteixen per no desatendre les situacions d'emergència de la població, però que evidentment vol mostrar doncs, aquest suport al govern de Catalunya, aquest doncs, suport a totes les persones que van estar ferides a la jornada de l'1 d'octubre, aquest suport a tots els voluntaris i voluntàries que van custodiar doncs, els locals electorals i en definitiva en senyal de protesta perquè doncs, s'ha utilitzat de manera desproporcionada la violència i la força en doncs, un poble que doncs, actua democràticament. I nosaltres sabem que doncs, han fet una crida a concentrar-se a les 6 de la tarda davant diferents ajuntaments i es prioritza les capitals de comarca, però és veritat que Sant Cugat és una població molt important, és veritat que avui els transports estan doncs, en serveis mínims, que no sabem o no podem garantir que la nostra ciutadania es traslladi en aquestes capitals de comarca, per tant, oferim aquella possibilitat també a les 6 de la tarda retrobar-nos davant doncs, de l'Ajuntament i per tant de la plaça de la Vila del Poble. És espectacular, com a alcaldessa jo haig de dir que tinc un agraïment immens a la població de Sant Cugat, una població que amb serenitat, que amb cortesia, que amb respecte ha volgut defensar tots aquests dies allò que és de justícia, que és un dret fonamental, un dret polític fonamental, com és el dret a decidir per nosaltres mateixos. Crec que tenim una ciutadania madura, una ciutadania responsable i de veritat, com a alcaldessa, només tinc paraules d'orgull pels ciutadans i ciutadanes. La vaga i també l'aturada doncs, mostren que realment hi ha una mobilització de país. No només perquè els sindicats han convocat vaga, també perquè els sindicats majoritaris s'han sumat a l'aturada doncs, cívica, sinó perquè són molts ciutadans i ciutadans els que avui, de manera doncs, voluntària, s'han volgut sumar a aquestes aturades i han volgut doncs, participar en també aturar el que és la mobilitat, els transports. Per tant, ens agradaria no haver hagut d'arribar a aquest extrem perquè el món ens entengui, perquè el senyor Rajoy entengui que no és una qüestió d'un president de la Generalitat, no és una qüestió d'uns governants, sinó que és una qüestió de la ciutadania. I per tant, haver hagut doncs, d'arribar a una vaga, a una aturada, vol dir que som molts els que avui volem fer sentir la nostra veu a Europa, al món, però sobretot a Madrid, perquè fa molt temps que Madrid no escolta, que Madrid viu en una realitat paral·lela i per tant demanem al senyor Rajoy que d'una vegada per totes pugui explicar la veritat i que si no, perquè no ho farà, que marxi, perquè realment la seva gestió en tota aquesta qüestió ha sigut pèssima. Davant aquesta valoració que fa el Partit Popular en relació a la jornada d'avui, cal dir en primer lloc que denota un gran desconeixement de la realitat a Catalunya, denota també que no hi ha cap intenció ni voluntat de poder donar vies de solució al conflicte. Això ja s'ha vist en els darrers temps perquè no hi ha hagut ni un posicionament doncs, polític que pogués doncs, aportar o volgués entendre quina és la realitat catalana i per tant considerem que és insultant. Però en qualsevol cas, com a societat catalana, aquest tipus d'insults no faran que nosaltres reaccionem en un sentit diferent del que estem fent fins ara, que és sortir al carrer de manera pacífica, de manera democràtica, a demanar allò al qual tenim dret. Penseu que aquests dies, com que tot ha anat doncs, dia rere dia, hem tingut encara poc temps per poder recollir i recopilar el balanç de tots els danys. Nosaltres el que hem fet és, en primer lloc, des de la Diputació de Barcelona, oferir als municipis que han patit aquesta violència i, per tant, han patit destrosses en els seus locals, una línia de col·laboració o d'ajut en la que doncs, podrem ajudar-los a recuperar doncs, aquells espais perquè retornin a la normalitat. A partir d'aquí, altres qüestions, tipus doncs, denúncies, querelles, etc., s'està valorant.